Desgraciadament tenim el pitjor ministre que pot tenir la ciutadania i el poble d'Espanya, en Espanya en conjunt i en general. Impedeix l'arribada de la ciutadà a l'administració de justícia perquè li imposa una taxa que és impossible de pagar. I també per la llei contra la llei de la nova llei que vol implantar la llei del registre civil, que vol regalar la competència del registre civil als seus pupilos, que són registradors de la propietat, i a sobre regalar-s'hi i que l'administració mantingui tant els béns mobles com la mà que fa servir aquest servei. La informació que porta el registre civil passarà a mans privades i gestionaran ells a qui la donen i a qui no la donen. I faran pagar qualsevol actuació d'ells. Això serà bestial i brutal. Això comportarà a Catalunya en concret que el ciutadà hauria de pagar en un any a tots els ciutadans 55 milions d'euros per poder accedir a la informació que té el registre civil, que són les seves dades personals i que ara en aquest moment són llibres i gratuïtes. Llibres i gratuïtes per al titular de la inscripció. Sobre l'abort és impensable que una persona hagi retrocedit a l'any 89, no? 86, amb aquesta llei de l'avortament que impedeix a la persona que té que decidir si és o no és, i a la persona que ha sigut violada, que li impedeix l'accedir a un avortament. Què és el que promociona aquesta persona? Aquests viatges sexuals d'avortament a Portugal i a Londres una altra vegada? Això és vergonyós, això es té que impedir per tots els mitjans possibles, i per això estem aquí en aquest moment. Simplement la ciutadania no el vol i vol que dimiteixi ja d'una punyetera vegada.